Bona tarda, benvinguts i benvingudes de nou. Reprendrem de seguida la sessió, només faré una breu presentació. Aquesta tarda tenim tres ponents, tenim un menys que al matí i un debat de cloenda cap a les 6 de la tarda més o menys. La presentació dels diferents ponents serà molt breu. De seguida tots vosaltres ja coneixereu la tasca que ha dut l'Alberto Velasco, el primer dels ponents de la tarda, que aprofito, per cert, per dir que en la mesura del possible es puguin atendre al màxim el temps de cadascuna de les intervencions, com ha anat al matí, que ha anat molt bé. Com us deia, l'Alberto Velasco és conegut per tots nosaltres amb els seus estudis sobre art medieval, sobretot, però també molt bon coneixedor de tot allò que té a veure amb el món de l'art, el món de la falsificació, el món del comerç artístic o del col·leccionisme. Sense més preàmbuls, li dono la paraula perquè pugui començar. Bona tarda a tothom. Moltes gràcies, Francesc, per la presentació. Bona tarda a totes i tots. Bé, el que avui us presentaré aquí no és pas una recerca acabada i tancada. De fet, és una recerca que fa temps que tinc oberta i que encara no he posat per escrit. És d'aquelles carpetes que tens a l'ordinador i que hi vas abocant coses que te vas trobant pel camí i que un bon dia algú et diu que ho endrecis. I és exactament el que ha passat en aquest cas. En el marc de l'exposició Falsos Verdaders, els amics Francesc Miralpeix i Joan Bosch em van demanar que participés en aquesta jornada d'avui explicant-vos algunes coses sobre les falsificacions d'art medieval en el context català i és això el que miraré avui de fer. Per tant, els agraeixo a tots dos la invitació i la faig extensiva, naturalment, a la Carme Cruselles i al seu equip de gent del Museu d'Art de Girona, que ho han organitzat tot molt professionalment i han posat els mitjans necessaris. A veure, anem a compartir el PowerPoint. Bé. Encara no em fa cas. Començaré la meva intervenció amb una prèvia metodològica disciplinar. El primer que hem de dir és que, malgrat la història de l'art medieval és una especialitat que té més d'un segle a Catalunya, el tema de les falsificacions és gairebé un erm historiogràfic. Gairebé ningú n'ha parlat, tret de les persones que podeu veure en pantalla. Aquesta absència d'estudis, en principi, hauria de ser una motivació per a tot aquell que decideixi abordar una investigació al voltant del tema que ens ocupa. Certament ho és, però, com ja sabeu, obrir via no sempre és fàcil. Aquesta manca d'estudis al voltant del tema ha estat deguda, entre altres coses, a la omertà, de la que parlava el Ricard aquest matí, i també a l'opacitat que des del minut 1 ha envoltat la producció de falsificacions a Catalunya. Els estudis sobre història del col·leccionisme es troben encara en un estadi molt inicial a casa nostra, malgrat els importants avenços que s'han fet en els darrers anys. Diversos investigadors han començat a fer recerca als arxius, a buscar fonts personals d'antiquaris i col·leccionistes, però la documentació que ha sortit a la llum no ha tret gaire referències sobre la producció de falsos a Catalunya. Han sortit informacions puntuals, força valuoses, però insuficients com per poder escriure una història amb tots els noms. Això és degut a que els agents implicats en la producció de falsificacions no tenien, naturalment, gaire interès en deixar testimoni escrit a les seves cartes de com es feia un fals, qui el feia i a qui el venien. Aquestes importants mancances es compensen, per dir-ho d'alguna manera, amb l'aparició més o menys constant al mercat d'obres medievals falses que, de vegades, gràcies a arxius fotogràfics com el de l'Institut Ametller o a la fototeca de l'Institut del Patrimoni Cultural d'Espanya, podem veure com han canviat de mans i on podria trobar-se el seu origen. Aquestes obres i aquestes fotografies són les principals fonts amb les que haurem de treballar i són un material
molt valuós perquè en funció del posseïdor d'una determinada falsificació, sobretot si és un agent del mercat de l'art, podrem extreure algunes conclusions. El cas paradigmàtic és el dels germans Junyer, de qui es conserva un important reportatge fotogràfic amb imatges d'obres falses a l'Institut Ametller i que a dia d'avui són, sense cap mena de dubte, els Junyer, els més importants productors de falsos medievals que tenim documentats aquí a casa nostra. L'altra eina fonamental que tindrem a l'hora d'abordar el tema són els estudis tècnics dins de l'àmbit de la conservació i restauració. Bona prova del que dic és la mateixa exposició del Museu d'Art de Girona. En els que l'haureu visitat haureu vist que aquests estudis tècnics tenen un pes importantíssim en el discurs de la mostra. Són bàsics per desenmascarar les trampes, les argúcies dels falsificadors, que, com en el cas dels Junyer, costen de veure a simple vista. Per què? Perquè personatges com el Junyer i els falsificadors que treballaven per ells tenien un gran coneixement de les tècniques i procediments dels artistes de l'edat mitjana. Per tant, quan duien a terme un fals, no solament imitaven l'epidermis pictòrica d'un compartiment de retaule gòtic, sinó que, si la falsificació era de les bones, empraven un suport original d'una obra malmesa, desgastaven les peces volgudament amb abrasions, efectuaven clivellats i dauraven d'acord amb les tècniques tradicionals. La qualitat d'un fals, per tant, acabarà depenent del grau de mimetisme i de fidelitat amb les tècniques medievals. Un altre indici de qualitat d'un fals és que acabi enganyant un expert consumat. En podríem citar molts casos, però jo em centraré en aquest que ara explicaré molt breument perquè és gairebé desconegut i perquè l'expert enganyat va ser ni més ni menys que l'hispanista August Mayer, el cèlebre hispanista alemany que va morir al camp de concentració d'Auschwitz. Mayer va veure aquest full, el de l'esquerra, un full isolat d'un manuscrit, el va veure, li van ensenyar, el va fer del segle XII i va dir, a més, que tenia la mateixa qualitat que les millors produccions del període. Tanmateix, era un fals inspirat, potser en la Majestat de Taüll, que la teniu aquí també en pantalla, però segurament hi ha altres fonts al darrere. Avui, aquest fake es conserva a la col·lecció de William Bueckley, l'antic conservador de la Morgan Library, que posseeix una interessant col·lecció especialitzada en obres falses, de la qual es va publicar aquest catàleg no fa pas gaire. En la banda contrària, també us mostraré algun exemple de fals medieval amb errades del falsari que la va realitzar, com aquesta pintura que podríem dir que és pseudogòtica. Només esmentaré 3 evidències tècniques que demostren que és un fals, n'hi haurien més. En primer lloc, el clivellat, que podeu veure en detall en pantalla, que és clarament fictici, provocat. En segon lloc, el revers, que és un absolut desastre, no té res a veure, tot i que han volgut imitar, diguéssim, aquesta capa de preparació de guix, col animal i tal, que s'acostuma a posar, res, això no té res a veure amb un revers d'una peça del segle XV. I, sobretot, on podem, diguéssim, enganxar un renuncio claríssim al falsari, en aquest cas, és en com ha gestionat la part superior de la taula. Ha agafat, va dibuixar una reserva, no sé si podeu veure el meu cursor, imagino que sí, ha agafat i ha, diguéssim, dibuixat el perfil de la reserva, és a dir, de l'espai per on s'ubicava la cresteria original, i ha fet un estofat, l'ha pintat, que és això que estic assenyalant amb les fletxetes, i per sobre ha afegit una altra cresteria, cosa que no té cap sentit, perquè queda molt bonic que, diguéssim, per entre la cresteria apareguin els dibuixos de l'estofat. Doncs bé, això, que va ser una recreació, no sé com dir-li, potser un alarde tècnic del falsari, en el fons és el que ens permet enganxar-lo en aquest renunci. Un altre exemple de fals, decebedor, és aquest Sant Jordi matant el drac, clarament inspirat en el Sant Jordi de Bernat Martorell, conservat a l'Art Institute de Chicago. Va subhastar-se a Barcelona, no fa pas gaire temps, i es va vendre com a obra catalana del segle XV. Per la part del davant... Ai, perdó.
Un moment, és que estic aquí amb dos ordinadors i ara m'he equivocat. Aquí. Per la part del davant es veu molt clarament que és un clivellat, diguéssim, que se'n diu dels grans, provocat també, i per la part del darrere, com podeu veure, novament, és una peça molt mal resolta. Una de les primeres preguntes que ens hem de formular en aquest marc general que estem dibuixant és el per què de tot plegat. Per què fer falsos d'obres medievals a inicis del segle XX a Catalunya? La resposta és senzilla, però òbvia i no requereix gaires argumentacions i gaires giragonses. Per diners. Des del darrer terç del segle XIX i sobretot a partir dels primers decennis del segle XX, hi ha una avidesa excepcional per peces medievals en el mercat de l'art a Barcelona, que era on es concentraven els principals col·leccionistes i també on estava, naturalment, la Junta de Museus. Catalunya buscava les arrels de la nació en el passat medieval i, de la mateixa manera que els documents, els fets històrics ens parlaven d'aquest passat, els testimonis materials com els retaules, les talles, la pintura mural o l'orfebreria també ho feien. No oblidem que venien de la Renaixença, dels historicismes decimonònics, del debat art-indústria, i que tot això va portar cap a l'emmirallament del modernisme i el noucentisme en el món medieval a l'hora de cercar determinats referents estètics. A més, el col·leccionisme d'art medieval a Catalunya, i cal insistir en això perquè és un detall important, no el van inaugurar les institucions, sinó els particulars. No va ser fins als primers anys del segle XX que la Junta de Museus es va proposar seriosament nodrir els museus barcelonins d'obres d'art medieval per construir nous discursos en els museus d'art del país. La exigència i la demanda del mercat devia fer que en aquell moment proliferés la producció de falsos, reproduccions i invencions modernes. I ara veureu per què utilitzo aquests termes. Se'n devien fer des de finals del segle XIX, que és l'època d'auge de les recreacions historicistes a partir de processos de reproducció. I és el moment també dels museus de reproduccions artístiques i tot aquest context reproductiu, historicista. Esmentaré només un exemple. És el cas d'aquest suposat exvot del rei Martí l'Humà que va ingressar als museus de Barcelona l'any 1914, en el marc de la donació del col·leccionista Enric Batlló. Clar, Enric Batlló, a més, era el propietat de la famosa Majestat Batlló, una de les peces més emblemàtiques de la imatgeria romànica catalana. Però, clar, ens pot semblar curiós que aquestes dues peces convivissin a casa del senyor Batlló, que el teniu aquí també en imatge fotogràfica. No ens ha d'estranyar això, aquesta convivència de peces tan antagòniques. No ens ha d'estranyar pels motius deguts per les reproduccions ja adduïts i perquè, segons l'inventari de la col·lecció Batlló, en ella hi havia diverses peces que reproduïen models antics. Sigui com sigui, hi ha una qüestió que és molt important tenir-la en compte. Quan Carles de Bofarull fa l'inventari de la col·lecció Batlló en ingressar al museu, va notar que això que veieu en pantalla, és a dir, que tant el col·leccionista com els tècnics del museu consideraven l'obra, l'exvot, com a original. La consideraven original però retocada. Tanmateix, això no és cert, és a dir, aquesta peça no té absolutament res d'original. Clar, fins quan? Fins quan s'han fet fakes d'art medieval català? Doncs no ho sabem, ens falten moltes dades. Se'n fan a dia d'avui? Jo diria que no, però hi ha alguns casos que són, si més no, ens poden fer ballar una mica el cap. Per exemple, aquest cas que us projecto en pantalla. Es tracta, la peça de l'esquerra, es tracta d'una còpia d'un dels fragments coneguts de la portalada romànica de la catedral de Vic. L'original, que és el de la dreta, la imatge en blanc i negre, es conserva a la Memorial Art Gallery de la University of Rochester, als Estats Units. I va ser publicat, la peça original, per primer cop el 1989 per Xavier Barral. Es coneixia des del 1983, quan va sortir a subhasta a Sotheby's.
Al 2018 apareix a Barcelona subhasta la peça de l'esquerra, la peça que està reproduint clarament el model original. Però, clar, presenta algunes variacions i una molt important, que és el material. La còpia està feta amb alabastre. I aquest material, l'alabastre, a Catalunya no es treballa fins al segle XIV, quan es descobreixen, entre cometes, o es comencen a explotar, millor dit, les pedreres de Beure. Per tant, aquesta peça, de cap de les maneres, feta en alabastre, podia haver estat tallada a Catalunya al segle XII. En tot cas, quan apareix a subhasta a Barcelona, fa poc, com us dic, apareix com a peça francesa del segle XII. És molt curiós també, fixeu-vos, les persones que van fer aquesta còpia van reproduir fins i tot aquests suports en forma trilobada. És un detall curiós. La sublimació d'aquest interès pels vestigis materials del passat medieval català la personifiquen col·leccionistes com Maties Muntadas o Lluís Plandiura, entre altres, que van començar a col·leccionar art medieval de manera gairebé compulsiva, especialment el segon. Existia, per tant, molta demanda i això va portar algunes persones amb pocs escrúpols a produir falsos. Quines van ser aquestes persones? Quines evidències conservem? Des del punt de vista documental tenim molt poca informació, però la que a dia d'avui s'ha expurgat dels arxius és força eloqüent. En primer lloc, tenim una notícia donada a conèixer per Ignasi Domènech l'any 2014, que és aquesta carta que veieu en pantalla, en què el pintor Josep de Togores es va adreçar a Miquel Utrillo i li va dir això, aquest text que podeu veure a la part baixa. He destacat aquesta imatge en vermell perquè és molt clara i molt demostrativa del secretisme que acostumava a imperar en aquests processos de producció de falsos. De la carta se poden extreure diverses conclusions. La primera és la relació dels artistes amb aquest món. Els artistes tenien bones mans, eren hàbils i a la vegada molts d'ells anaven molt escassos de recursos, amb la qual cosa s'entén que s'introdueixen en aquest món que és una mica tèrbol. Tampoc podem oblidar que el món del mercat de l'art va ser un terreny abonat per als artistes catalans del segle XX. Alguns participaven com a col·leccionistes, com és el cas de Santiago Rossinyol, i altres com a comerciants, com Alexandre de Riquer o Oleguer Junyent, entre altres. La segona conclusió que podem extreure de la carta de Togores a Utrillo té a veure amb qui apareix esmentat a la carta, que són els germans Sunyer-Vidal, que sense dubte són els principals protagonistes, pel que sabem, de la producció de falsos medievals a la Catalunya abans del 1936. Dels dos germans, Carles i Sebastià, el segon era pintor, de la qual cosa podem deduir que segurament tenia alguna implicació, algun paper en la producció de falsos. Però també sabem que treballaven per ells dos pintors més, Josep Osó, que era amic de Nonell, i Josep Ruiz, el pare de Picasso. Això ho sabem a través d'una carta que Josep Gudiol va enviar a Thomas Hobbing, que era l'auxiliar de James Rorimer, el director del Metropolitan de Nova York. A la mateixa carta, Gudiol fa altres consideracions, com que a Catalunya es falsificaven moltes peces tardoromàniques, que això es feia perquè la burgesia demanava moltes peces d'aquest tipus i al final Gudiol diu una frase molt eloqüent que és l'oferta no podia cobrir tota la gran demanda. A la carta de Togores a Utrillo també hi apareix esmentat Lluís Plandiura. Com veieu, Plandiura és el més gran col·leccionista d'art medieval català que ha existit mai. És coneguda la seva gran col·lecció de peces romàniques i gòtiques, venuda l'any 32 a l'Ajuntament de Barcelona, que la incorporà als museus de la ciutat. Plandiura és un dels protagonistes de la segona de les referències documentals que esmentaré. Es tracta d'una nota o carta del 1932 donada a conèixer per Meritxell Cano el 2013, en què l'antiquari Bardolet reconeix haver rebut de Plandiura, entre altres coses, una reproducció de la Majestat d'Eller, una localitat de la Cerdanya, que és aquesta majestat que teniu en pantalla. Aquesta majestat es conserva avui al Manac i va ser una de les obres que van ingressar al museu amb l'adquisició de la col·lecció Plandiura. Clar, el que hem de preguntar-nos és quina missió tenia aquesta còpia reproducció feta per Bardolet i que Plandiura tenia a casa seva juntament amb l'original.
Clar, un cop en mans de Bardolet la reproducció, l'objectiu era posar-la en circulació i introduir-la al mercat? No ho sabem, però és molt possible, vistos els pocs escrúpols de Bardolet en altres ocasions. En qualsevol cas, Meritxell Cano va entrevistar-se amb el fill de Bardolet i sembla que l'antiquari no va produir per ell mateix aquesta reproducció perquè ni pintava ni esculpia, sinó que la devia encarregar a algú altre. De fet, el fill recorda que Bardolet coneixia gent que feien falsificacions molt bones. I això ens parla d'un mercat actiu a Catalunya en aquest àmbit. Per cert, fa pocs mesos em va arribar aquesta fotografia que us mostro. Es tracta, naturalment, d'una còpia de la Majestat d'ella, tot i que sense braços. Una peça que circulava fa molt poc pel mercat de Madrid com a obra romànica. Clar, ens ho hem de preguntar, és la còpia que Bardolet va fer per Emprendiure? Si ho és, ja tindrem la resposta a la pregunta que ens fèiem un moment. És a dir, la reproducció va acabar entrant al mercat. Clar, una altra carta de Bardolet a Plandiure, aquesta del 1942, també publicada per Meritxell Cano, ens fa sospitar sobre possibles operacions de producció de falsos, tot i que no tenim una certesa completa. Bardolet comunica a Plandiure que havia estat a l'estudi del restaurador Manuel Grau, y llegeixo textualmente, para ver aquello y decirle que lo activara. Vi que lo tenía bastante adelantado y al mismo tiempo comprobar que se ajustaba al dibujo que yo le entregué. Clar, es tractava d'una restauració abusiva d'una peça antiga, es tractava d'un fals fet a partir d'aquests dibuixos lliurats per Bardolet. El cert és que no ho sabem perquè la carta no permet anar més enllà. Però, en tot cas, aquestes cartes indiquen que Plandiure i Bardolet es portaven entre mans algunes activitats, com a mínim, sospitoses. Aquest caràcter tèrbol de les operacions de Bardolet podria confirmar-se amb un cas destapat el passat 2018 per la policia. Es tracta de l'afer relacionat amb una taula amb la Mare de Déu, el nen Umbrant i Àngels Músics, que Bardolet va endur-se el 1954 de l'església de Bulbent, a l'Aragó. Se la va endur a taula per restaurar-la. Aquesta foto que tenen en pantalla correspon a 7 anys abans, és a dir, el 1947, on es pot veure de manera evident en l'estat que presentava. Acabada la restauració, l'obra tornava a l'església, però no va tornar a l'original, sinó una còpia maldestra que podeu veure en pantalla. Per tant, va enganyar Bardolet al rector i va fer el canviasso? Estaven conxorxats el rector i Bardolet? Segurament no ho sabrem mai. Bé, aquest és un cas que recorda, naturalment, el de Solsona, que s'explica en l'exposició de Girona i que no hi entraré perquè s'explica la publicació del Joan Bosch i el Francesc Miralpeix i també en un article en premsa actualment de la Maria Gargantell i el Carles Feixes. Bé, el Junyer, aquí us els presento. Aquests dos senyors estan trempats. Clar, parlar de la producció de falsos medievals a Catalunya es parla d'ells. No m'estalviaré traçar un perfil exhaustiu dels dos germans perquè ja ho han fet Avinyó i Barratxina en aquest estudi que teniu aquí referenciat. Sí comentaré alguns casos puntuals que tenen a veure amb ells. El primer té a veure amb la taula signada de Pere Garcia de Benavarri, procedent de Bellcaire d'Urgell. Pere Garcia és el pintor al que jo vaig dedicar la meva tesi doctoral. Aquesta peça avui es conserva al Manac i és una peça amb una història curiosa perquè va ser propietat del Junyer. El Junyer la van vendre a la Junta de Museus l'any 25. Però, clar, hi ha una sèrie de qüestions estranyes al voltant d'aquesta peça. Aquesta és l'aparença que avui té la peça, però, en realitat, la peça l'any 1912 era així. Què vol dir això? Que un cop va sortir de l'església, el 1912, algú la va repintar. I la va repintar i molt. Folch i Torres, de fet, en un article de 1929, diu que la van repintar, que l'antiquari que la va comprar a Bellcaire, per fer-la passar per italiana. Per tant, ens trobem en aquesta tipologia de falsos, verdaders, en què es camufla la veritable identitat d'una peça per fer-la passar per una altra cosa. Bé, uns detalls per veure que el repint és evident, és a dir, el que estem veient actualment de la pintura, el que es veu,
Pere Garcia entre tot. I, de fet, és una de les peces més importants del seu catàleg. Aquí, en el detall del nen, és potser on millor es pot apreciar. Més detalls. Vaig ràpid perquè m'estic ja menjant el temps, me queden uns 5 minuts i el més calent és a l'aigua. Bé, una altra peça que va ser dels Junyeres, aquesta Santa Llúcia, que avui està a la Fundació Gòdia, i que presenta més, us la volia ensenyar, no tinc una imatge actual, ho sento, us la volia ensenyar perquè presenta uns trets estilístics, el repint que presenta aquesta peça, que tampoc té gaire cosa a veure amb el mestre de Viella, que és el pintor a qui s'atribueix, presenta un estil molt similar al de la peça de Bellcaire que hem vist abans. Una de les obres, diguéssim, millor aconseguides dels Junyer és aquest Sant Bisbe, que es pot veure a l'exposició de Girona i que té el mèrit d'haver enganyat ni més ni menys que a Joan Eno de la Sart, el director dels museus de Barcelona. És una peça magnífica des del punt de vista de la producció de falsos, amb dibuix incís, abrasions molt ben fetes, un daurat excepcional i jo crec que és una de les grans conquestes del Junyer en aquesta producció. També, tanmateix, té algunes coses, té alguns renúncios, en la meva opinió. Aquesta policromia que tenen els laterals era un compartiment d'una predel·la i, per tant, els laterals no es veien. Els Junyer es van voler lluir i van, diguéssim, fer aquesta policromia malmesa en els laterals, però, evidentment, s'ho podien haver estalviat perquè no tocaven, perquè aquestes eren parts que no eren vistes. Aquesta és una altra peça de Junyer que s'ha subhastat fa 2 o 3 mesos a Barcelona, també excepcional des del punt de vista de la producció de falsos, perquè fins i tot, com podeu veure en la imatge de la dreta, presenta dibuix incís. I jo l'he vist en directe, aquesta, i realment per treure's el barret. A més, per darrere és molt curiós, perquè, diguéssim, els productors de falsos medievals no cuiden els reversos de les pintures gòtiques, no s'hi esmercen gaire. Però en aquesta sí que ho van fer. Fixeu-vos perquè aquesta decoració amb daurat i vermell no és pas gratuïta. Els Junyer coneixien perfectament, perquè eren propietaris d'alguns fragments que ara us esmentaré, d'uns fragments de retaule que van aparèixer a la Catedral de Barcelona l'any 26 i que tenien precisament aquesta decoració daurada i vermella, suposadament és el bol de preparació del daurat. Com us dic, ells eren propietaris d'alguns d'aquests fragments que avui es conserven al MNAC i al Museu Episcopal de Vic. Fixeu-vos que ells van fer el mateix aquí, ho van intentar reproduir, perquè, de fet, a la historiografia aquest calvari se va acabar associant amb aquests fragments de la Catedral de Barcelona. Per tant, aquí, diguéssim que s'hi van esmerar. Vaig passant perquè estic gairebé fora de temps. També, jo crec, la gran medalla que es penja com a falsificadors dels Junyer és amb el Metropolitan. El Metropolitan hi van col·locar entre el 55 i el 57 tota una sèrie de peces. Van enganyar el director, a Rorimer, que havia estat prèviament a casa seva a Barcelona, i li van col·locar aquest retaule del mestre de Cubells, que és una peça antiga però que està absolutament repintada. Li col·loquen aquest retaule i quan el retaule arriba a Nova York llavors se n'adonen els tècnics del Metropolitan, entre ells Bohmir Finta, se n'adonen que és una peça absolutament modificada. Però no només això, els van col·locar aquest retaule, els van col·locar aquest frontal romànic, pseudo, aquesta creu també, i, estranyament, aquesta peça que a mi em sorprèn moltíssim que això colés, perquè, clar, és una peça que per tipologia hauria de ser del segle XVII o XVIII, però obres la tapa i dintre te trobes una pintura a la romànica. Per tant, estrany que colés, però va colat. Els que vau assistir a les jornades de Sitges de col·leccionisme l'altre dia, potser me vau sentir parlar d'Alexandre Soler i March, que és un altre dels col·leccionistes interessants que hi havia a Barcelona en aquells anys. Soler i March, com vaig explicar, també tenia falsos. Per exemple, aquest Cris que veieu en pantalla, aquests frontals que havien estat repintats, com a mínim un d'ells, ell va promoure el repintat d'aquests frontals, és a dir, Soler i March era com us diria, diguéssim, feia fer aquests repintats abusius i de vegades no se n'amagava perquè a la historiografia apareixen recollits aquests repints. Però en el cas del Cris, que us esmentava, el vull esmentar perquè en aquesta foto de l'esquerra, que és de l'any 25, apareix sense creu. En canvi, a la foto de la dreta, que és de l'any 32, quan encara estava a casa de Soler i March, presenta aquesta creu. Una creu que és sospitosament semblant a les creus que feien els Junyer. Per tant, jo
intueixo, no tinc cap document, cap evidència més, que Soler i March va encarregar aquesta creu als Junyer. A més, aquest pis ha aparegut recentment en comerç a Barcelona, no l'he pogut examinar directament, però bueno, us passo una imatge en color perquè veieu allò, imatge en color. Soler i March, a més, tenia altres peces molt sospitoses, com aquesta peça petjant amb espasa. Això és molt interessant, aquests fragments de retaule tabernacle, dels quals jo sempre he dit que no em generen gens de confiança, com tampoc me la generen unes peces molt similars que estan al Museu d'Art de Catalunya i que sempre, bueno, i això ho tinc per escrit, aquestes peces s'haurien de sotmetre a anàlisis tècniques perquè fan molt mala pinta, la veritat. Clar, per què? Aquestes peces formen part d'allò, un tipus de moble litúrgic que són els retaules tabernacle. Aquestes peces, bueno, potser m'esteu dient alguna cosa al xat, però no ho veig. Se m'ha obert aquí una finestra, però no ho veig. Aquestes peces es comencen a reproduir en aquell moment. Per què? Perquè s'havia descobert la de la dreta, el retaule tabernacle o edicle tabernacle de Sant Martí d'en Valls, a Angostrina, i la de l'esquerra és un fake, un fals, que va aparèixer fa poc en subhasta a Barcelona. Per què? Aquestes peces es publiquen per Josep Gudiol, Conill, també per Joaquim Folch i Torres, i es publiquen en revistes com la Gaceta de les Arts, que era una revista, juntament amb la pàgina artística de la Veu de Catalunya, que coneixien sobradament els Junyer. I, per tant, podria ser que aquestes publicacions dels erudits del moment els donessin peu a fer aquest tipus de... Aquests mobles eren molt rars i, per tant, amb ells els hi haurien possibilitats de comerç, el fet de fer fakes d'aquestes peces. Bé, altres vegades el que se fa és agafar un tros de fusta vella i representar, diguéssim, una part d'una obra coneguda, com és aquest cas el frontal de Baltarga. Aquesta peça fragmentària de l'esquerra, que és la falsa, es conserva a l'Argentina i, segons sabem, es va comprar l'any 1975 a Sòria. És a dir, que aquestes peces penetraven al mercat castellà, com aquestes altres també, les de l'esquerra, que són unes peces que tenien els antiquaris madrilenys Ruiz. Fixeu-vos que la de l'esquerra està copiant una de les peces del davallament d'Erill. A veure, cap aquí, sí. Un detall, claríssim, fins i tot que s'està reproduint aquesta decoració del tocat de la Mare de Déu. Bé, això m'ho salto directament. Us volia parlar d'aquest tríptic. Aquest tríptic és un tríptic que pertanyia al col·leccionista romà Macalla i us en parlo d'ell perquè és una altra via de connexió entre Madrid i Barcelona pel que fa a la producció de falsos. Aquest tríptic, que era propietat del Ruiz, si no m'equivoco, va arribar a Barcelona entre la col·lecció... No, perdó, no era propietat del Ruiz, oblideu. Aquest tríptic viatja de Madrid a Barcelona entre la col·lecció Macalla i no sabem gran cosa més, però hem pogut descobrir que es tracta d'una peça del falsari de Vallsmarín, que és un falsari actiu a Madrid al primer terç del segle XX, i és un falsari molt interessant, molt interessant. Però bé, només us volia parlar d'aquesta peça per explicar-vos aquesta penetració dels falsos fets a Madrid en el col·leccionisme barceloní. A més, el falsari de Vallsmarín, que l'hem estudiat, és una personalitat creada per l'amic Didier Martin i sobre aquest tríptic en parlarem en concret en un article que està a punt d'aparèixer al butlletí de la Universitat de Valladolid. En aquest cas, el falsari de Vallsmarín no es va mocar en mitja màniga i va copiar ni més ni menys que per al Sant Jordi a Andrea Mantegna, la peça de la Galeria de l'Acadèmia, i en la peça de la dreta va copiar a Hans Memling en un tríptic que està a Bruges, a l'Hospital de Sant Joan. Bé, acabo amb això. Disculpeu que sé que estic fora de temps. Acabo. Volia parlar d'unes peces que a mi em semblen molt interessants, que són les còpies d'art medieval català, que molts cops no sabem si van ser fetes amb la voluntat de ser introduïdes al mercat, i podria ser que fossin així. O altres cops el que trobem és que es tracta de còpies fidels d'obres conegudes, com aquesta que veiem, per exemple, és la de l'esquerra del tot. Una peça que està imitant els models de Pere Serra, el Sant Cugat del Vallès, Abella de la Conca, o en la Mare de Déu aquesta procedent de Tortosa, que està al mar, el Serra. A més, en aquestes còpies sempre, naturalment, el que s'estaven reproduint són peces de grans mestres, el Serra, Borrassà, Huguet, etc. Per exemple, aquesta
la de l'esquerra, és una còpia d'un dels compartiments del retaule de Santes Creus, de Grau Gener, que està al Manac. Aquesta també és molt interessant perquè aquesta de l'esquerra és una peça que es va subhastar en una subhasta monogràfica de còpies que es va fer no fa gaire a Christie's. I fixeu-vos que s'està copiant literalment, banda de la dreta, un dels compartiments de la predel·la del retaule de Ceba, de Lluís Borrassà, que es conserva al Museu Episcopal de Vic. És molt interessant perquè a Todo Colección, i ara arribem al moment Todo Colección, que sé que molts de vosaltres esteu esperant, perquè és d'aquestes pàgines que a mi m'agrada monitoritzar, doncs bé, no acabarem la xerrada sense parlar de Todo Colección. Fixeu-vos perquè en aquest cas s'interpreta també una altra vegada la peça de Ceba, i en aquest cas, fixeu-vos també perquè en una altra peça que va aparèixer a Todo Colección, aquest Sant Vist Bellesín, que segueix el retaule de Santa Clara de Vic, de la mateixa fusteria que en la peça subhastada a Christie's. És a dir, això segurament ha sortit del mateix taller, un taller que produeix còpies del cert. Huguet, naturalment, còpies de les seves obres més conegudes, com el retaule del Conestable. Aquest cas és molt curiós. La imatge de l'esquerra, en aquesta noia que somriu, és una subhasta d'Estats Units. Clar, venen la peça com una peça del segle XV, però no tenen en compte que a la part de darrere hi ha aquesta etiqueta d'un dels tallers del poble espanyol. I ja acabo, Francesc, acabo. Rapidíssimament, perquè si no se'ns tirarà la tarda. Acabo, estic acabant. No tenen en compte això. I la peça torna a aparèixer a Gran Bretanya mesos després, també com una peça del segle XV, cosa que és molt curiosa. Més peces d'Huguet que estan copiant fragments, no peces senceres. I un cas, també ja per enllestir, un cas també d'unes peces subhastades recentment a Estats Units, que les fan del segle XV, les atribueixen als Vergós, diuen que s'han exposat al Museu de la Ciutadella de Barcelona, però en realitat no són res més que una còpia dels fragments del guardapols del retaule de Granollers, de Joan Gascó. I també, això sí que ja acabo, una peça, també una còpia d'aquestes fragmentàries d'un dels compartiments del retaule de Sant Vicenç de Sarrià del mestre de Castellsalvo. Moltes gràcies per la vostra atenció i disculpeu-me per m'he excedit una mica del temps. Gràcies.